Xavier Trias va fer un tuit dient que estem treballant per desconcentrar el turisme i fer que les oportunitats i llocs de treball que genera arribin a tots els barris. Un dia més tard en feia un altre on deia que impulsarien la descentralització del turisme de Barcelona, especialment a Horta, Guinardó i Nou Barris. Aquest pla s'emmarca en el Pla de Ciutats en Una, que el govern de Convergència i Unió ha començat a impulsar durant aquesta legislatura i del qual vostè és la responsable del nostre districte. Un cop el centre ja està sobreexplotat, cal buscar nous espais per encabir les riuades de turistes que, amb el reclam insubstancial de la marca Barcelona, van convertir la ciutat en un parc temàtic que expulsa els seus habitants. Al nostre districte han fixat 4 punts d'interès de màxima explotació: l'Hospital de Sant Pau, les bateries antiaèries, el laberint d'Horta i el barri antic d'Horta. Voldríem saber, en primer lloc, qui es beneficia dels ingressos que genera el turisme. Potser els veïns i les veïnes que veuen com s'encareix el preu del lloguer del seu habitatge? Potser el jovent que es vol independitzar i que ha de marxar del seu barri pels elevats preus d'aquests lloguers? O més aviat pensen que totes elles els poden beneficiar els llocs de treball precaris que sorgeixen de la transformació del comerç de proximitat de barri per un comerç orientat als turistes que de ben poc serveix a les veïnes i que esclavitza els i les seves treballadores? Tal vegada, els beneficis dels que parla el senyor alcalde són les actuacions urbanístiques que es fan a la ciutat, encarades a millorar la mobilitat dels turistes, com el futur pàrquing del Turó de la Rovira. Perquè el que haurien de ser millores en les condicions de vida d'una barriada injustament oblidada es poden acabar convertint en un malson pels seus mateixos habitants. Si no, que ho preguntin a les veïnes de Sagrada Família, que han hagut de lluitar per les molèsties de mobilitat que els generen les arribades de turistes o el caos circulatori i que han hagut de patir provocat pels autobusos d'unes empreses i lloguers turístics que aquests sí es beneficien de l'actual model turístic que vostès estan implementant. O els canvis en el pla d'usos municipal, que com ja ha passat en altres barris, a determinades propostes, els cal un pla d'usos que reguli l'activitat comercial o de restauració i d'oci a mida dels interessos d'aquests lobbies dels que estem parlant. O allò que en diuen fer conviure el turisme amb la vida quotidiana dels veïns i veïnes, que sovint acaba comportant restriccions en la utilització dels espais públics, com l'entrada de pagament al Parc Güell, per exemple, o directament privatitzacions, com és el cas del Port Vell de Barcelona. Totes som turistes, totes viatgem i visitem altres indrets, però a la resta de països no es tracta de la població autòctona com a població de segon. Entenem que el turisme ben gestionat pot crear riquesa cultural i social, però el seu pla de turisme i la campanya de Ciutats en Una, lluny de ser una manera de donar més autogestió i competències als districtes, són un pla per atraure el turisme de baixa qualitat, exposant els nostres barris a ser explotats i objecte de gentrificació. Finalment, voldríem saber, a tota aquesta campanya, quants recursos públics s'hi destinen? Què va costar el pla de turisme de districte elaborat per l'empresa Ross Development and Planning? Com pensen valorar-ne l'èxit o el fracàs? Tindran en compte l'opinió del veïnat o només les xifres que sovint resulten enganyoses? Els veïns i les veïnes, des de les diferents associacions, assemblees, plataformes i espais de trobada, estem i seguirem alerta per denunciar i combatre qualsevol estratègia d'especulació que s'amagui sota el paraigua del turisme. Perquè no volem uns barris ni una ciutat on les restauracions ofereixin paelles precuinades, ni a les botigues ens venguin barrets mexicans, o un barri on la casa del fotògraf Paris esdevingui un McDonald's. En definitiva, uns barris on els turistes estan més còmodes que els propis veïns i veïnes que hi han viscut i treballat tota la vida. Gràcies. No estic molt d'acord amb la intervenció, sobretot la part final de la mateixa. Evidentment, el govern, jo mateix estic en contra també de l'especulació i crec que s'ha de fer una aposta per activitats econòmiques i també culturals que aportin un valor afegit i, per tant, amb això segur que ens hi trobaran perquè estem absolutament d'acord. En tot cas, des del districte, el que ens hem plantejat, primerament trobar un relat conjunt a uns barris que són molt diferents i que són de realitats molt diferents i amb trajectòries molt diferents. Som un districte, doncs, el tercer més gran de la ciutat, amb molta població, com deia, amb 11 barris que tenen una vida, podríem dir, doncs, molt mirant-se cap a si mateix i hi havia poques dinàmiques, almenys quan vam arribar nosaltres, de treball conjunt i de visió global de tot el territori, i enteníem que era molt important trobar un relat comú a tot el districte, que en part passava
per recuperar la memòria i explicar com havien nascut aquests barris, d'on venien, qui els havia construït i com havien arribat a l'actualitat a ser d'aquesta manera. I això vincular-ho a l'hora doncs, de la preservació del patrimoni. Per això doncs, ens posem ferruts i som tossuts en recuperar Torre Garcini, per això ens hem barallat amb Tintalgués doncs, per recuperar el treballat pla. I, a més a més, podria posar molts altres exemples amb els quals estem treballant, la mateixa Font d'en Parques, la Torre del Moro, etc. Per tant, una voluntat molt ferma de preservar el nostre patrimoni perquè ens explica qui som i saber qui som ens ajuda també doncs, a escriure el futur que volem. I, a més, també creiem que hi havia una necessitat important de coneixement del territori, del districte, per part dels mateixos veïns i veïnes. Ens trobàvem doncs, que hi havia veïns d'un determinat barri X que no havia anat mai a un altre barri del districte i enteníem doncs, que això no era natural que passés i havíem de provocar que hi hagués aquest coneixement i per això doncs, hem fet aquest conjunt de rutes, no les hem fet sols, les hem fet doncs, amb grups d'historiadors locals com els mateixos Talcó i altres entitats i creiem doncs, que té un sentit i a més doncs, treballeu per exemple amb les escoles, aquesta feina que també estem fent doncs, perquè escoles dels diferents barris coneguin altres barris del districte. Per una altra banda també, home, creia que també era bo i interessant que la resta de la ciutadania de la ciutat també conegués Horta Guinardó. I quan parlem del cim del Turó de la Rovira, no és el cim del Turó de la Rovira. El cim del Turó de la Rovira és on hi ha uns jaciments ibers i per tant s'explica molt bé com va néixer la ciutat. Hi ha les bateries republicanes antiaèries que expliquen un moment històric traumàtic del nostre país i hi ha restes encara del barraquisme que expliquen també com van construir un nou país amb l'avinguda de molta gent i com ara doncs, som la societat que som. I creiem que això val la pena que ho expliquem als nostres nens i nenes, als nostres veïns dels diferents barris, però també a la resta de ciutadans de la ciutat. I si a més doncs, hi ha persones encuriosides amb interès pel coneixement, per la cultura i pel patrimoni que visiten la nostra ciutat i també volen conèixer aquesta altra Barcelona, doncs seran molt benvinguts i per això ho estem treballant, per fer doncs, un turisme que sigui més sostenible, un turisme doncs, que passi també doncs, perquè vulgui conèixer la riquesa de la nostra ciutat més enllà de quatre icones que estem d'acord, doncs, que són superficials i que no expliquen realment la ciutat ni les persones que som ni el país que som. I a més, per què no? Si el turisme a la nostra ciutat genera 38 milions d'euros doncs, de riquesa, si el 80% dels barcelonins i barcelonines consideren que el turisme és positiu i que aporta riquesa a la ciutat, doncs per què no ens en podem beneficiar tots els barris? I quan treballem al cim del Turó de la Rovira i pensem en un centre d'acollida i d'interpretació del Parc dels Tres Turons, doncs estem treballant perquè les persones que hi treballen siguin persones desocupades dels nostres barris, de la nostra ciutat. I això es pot fer en part també gràcies als visitants que rebrem. Per tant, més enllà dels reptes que tenim, hem de saber exactament quin model volem i en base al model que volem començar a treballar, perquè és veritat doncs, que ens hem trobat la situació que ens hem trobat, perquè aquest govern té molt clar cap on vol anar i a més no volem fer-ho sols, sinó que volem fer amb la complicitat dels nostres veïns i veïnes per decidir conjuntament quin model de ciutat volem i també quin model de turisme volem. Molt bé, doncs, Pau, pots intervenir breument, sisplau? Sí, breument. Gràcies. No, simplement dir-li que la cantarella aquesta dels 34 milions o els 60 milions o el que sigui, que van a parar el turisme en la ciutat, jo no sé on van a parar, ja li he dit que van a parar els lobbies turístics. Van a parar a la gent que manega tots aquests fills. No va a parar als barris. Els barris només pateixen la conseqüència. No van a respondre la pregunta de quan va costar el pla de turisme del districte elaborat per l'empresa Ross Development and Planning i res més. Sí, respecte a la riquesa que hi ha als barris, més enllà de les indirectes, que és a partir dels llocs de treball que genera i per tant són persones que viuen en els barris, doncs també saben vostès doncs, que amb l'import del turisme hem fet moltes coses. Hem fet recerca històrica sobre patrimoni, hem fet tota una reforça de la senyalètica de les sales vianants, aquí ho podríem donar molts altres exemples, tenim parlat de les inversions que s'estan fent al voltant del Parc Güell, per tant sí que és veritat que hi ha una riquesa indirecta a través doncs, de les contractacions que es fan de persones i després una més directa sobre l'entorn dels barris doncs, que viuen el turisme d'una doncs, manera intensa o no tant, en aquest districte no tenim una intensitat forta al turisme i també la riquesa que genera doncs, l'estem repartint en el nostre territori. Bé, doncs, passem la paraula al senyor Cristian Arbós, sisplau.